feia una definició bastant aproximada de la nostra Marta. I vaig pensar que, amb la voluntat de no allargar-me gaire, algú d'aquí saben que m'enrotllo molt. Esther se te ha oído. Doncs podia ser una manera breu, sobretot breu, i prou bonica de definir-la. Ella el va titular Sang Mediterrània i us vull demanar que me'l deixeu llegir aquesta tarda. Deia Albert: soc filla d'una mar blava, porto sang salada al cos, soc alegre, soc salvatge, soc un símbol de passions. Tu ets fill d'un mar blavós, som germans de sang roenta, som traïdors i lluitadors, pell bruna i mirada atenta, i portem foc en el cor, i dormim sota oliveres. Som cantaires, som alegres, vinya i blat, daurats pel sol. Tu del sud i jo del nord, fills de mare viatgera, bessons odiant-se a mort. Som germans de sang i guerra. Jo ara, sisplau, us demanaria que alcéssiu la copa i diguéssim a la Marta: Marta, no canviïs mai.